Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, parlant de qüestions de l'actualitat tarragonina en format d'entrevista. Avui amb l'escriptora i mestra d'adults Tecla Martorell per parlar d'un llibre publicat recentment titulat Mil Milles. L'edita Cossetània, Cossetània Edicions, i és un recull de 18 històries de persones que han deixat el seu país, que han viscut un procés de migració i que tenen alguna vinculació o altra. Ara ens ho explicarà l'autora amb Tarragona. D'alguna manera és un llibre que posa nom i cognoms al fenomen de la migració. Tecla Martorell, molt bon dia. Hola, bon dia. Mil Milles, aquest és el llibre que has editat aquesta primavera a través de Cossetània. Uh-huh. Com neix aquesta idea? Mira, aquesta idea neix de fa molt de temps que em anava pel cap, perquè tota la vida m'he dedicat a la migració i és un món que, bueno, m'ha encuriosit i m'ha ensenyat, no? I vaig començar fa, doncs, 40, ara ja fa més de 40 anys, amb la primera migració que vam tenir, no? Que ja feia temps que anava, majoritàriament de gent andalusa o murciana, que venia això, no? Aquí. I amb el temps, bueno, això ho vaig conèixer mitjançant la meva feina, no? Que és la d'escola a treballar de mestre d'adults als barris de Tarragona, sempre he estat als barris de Ponent, i bé, jo vaig descobrir un món que desconeixia. Soc tarragonina de la Part Alta, que no trepitjava aquella banda de Tarragona mai, i la veritat és que quan la vaig descobrir vaig veure que hi havia una altra Tarragona, que era molt rica, que era molt interessant, i amb el temps va canviar, el color de les aules va canviar, va deixar de ser majoritàriament gent procedent del sud de la península per ser gent que venia d'arreu del món. No? Uh-huh. I aquest perfil són els que apareixen en aquest sí. Llibre. Sí, uh-huh. Sí. I com has fet la tria? 18 històries... Bueno, la tria l'he fet amb gent que jo sabia que era... Que seria interessant i que seria fàcil que em pogués explicar coses, i he acabat amb gent que quasi tots són exalumnes meus, i alguns els he anat coneixent durant el procés, perquè ells mateixos m'han dit, doncs mira, hi ha una persona que pot ser, bueno, que pot ser interessant, potser. I la veritat és que no tots els que vaig entrevistar van acabar formant part del llibre, i no tots els que voldria que haguessin format part n'han format, perquè hi ha gent que em va dir que no, no? En un començament tothom em deia que sí, jo em vaig engrescar molt, vaig començar a escriure i acabat. Hi havia gent, doncs, que em deia, bueno, en concret, hi havia gent que em deia, mira, ho he passat tan malament que el que tinc són ganes d'oblidar-ho més que de recordar-ho. I en els criteris de la tria hi ha, per exemple, doncs, una diversitat geogràfica, sí, hi ha també diversitat de gènere, que és a dir, que hi hagi homes i dones. Hi ha homes i dones, hi ha gent de tots els continents, de totes les condicions socials, vull dir, hi ha gent analfabeta, gent universitària, gent que ha vingut amb avió, doncs, jo què sé, a estudiar, s'ha enamorat d'un català i s'ha quedat aquí, i gent que ha passat un desert a peu per poder travessar i ha estat anys a poder arribar aquí, no? Uh-huh. És un llibre d'entrevistes, podríem dir? Bueno, jo he fet com una petita novel·la de cadascú, però sí, respon a les entrevistes. Jo quedava amb ells, passa que hi havia la pandèmia que va fer molt de mal, però bueno, un pic vam poder aixafar carrer, o ells venien a casa o jo anava a casa d'ells, o alguns quedàvem en algun bar, i bueno, jo els gravava, jo redactava. A veure, tampoc posava tot el que em deien, perquè, a veure, ells em van... hi havia coses que deien, bueno, això no tinc ganes, no, de dir-ho, doncs, bueno, doncs no ho posarem. Jo l'únic que els hi demanava era que em diguessin el que volguessin, quan tal fos veritat. I jo crec que van ser honestos i, bueno, almenys molts explicaven coses que ja les havia sentit explicar feia anys quan venien a classe i a mi em havien encuriosit, no? Mm-hmm. I bé, els hi enviava acabat per correu, ells deien, doncs, si, bueno, si corresponia el que volien dir, una vegada, doncs, se consensuava, doncs jo li donava l'okay i anava a fer-ne una altra. No? I genèricament, Tecla, aquestes històries que ens expliquen? Són històries de dolor, d'esperança, de por, de resignació... Mira, aquesta gent només es representen a ells. Aquesta, per començar, vull dir, no és allò que representin el món. A un col·lectiu més ampli, no. No. Uh-huh. Però sí que tenen elements en comú, no? Tots
Tots parlen de la tristesa i de la soledat i de la sensació de no me'n sortiré, de la primeria d'estar en un lloc foraster, de no saber, la llengua, no saber què menges, ser totalment... el que per nosaltres és caòtic, per ells és lo normal, i per el que per nosaltres és normal, per ells és caòtic. Posaré l'exemple, per exemple, de l'Ava Mussa de Mali, que travessava Bamako amb bicicleta i amb moto, que jo no hi he estat mai, però pel que veus són ciutats que pels occidentals semblen com a caòtiques, no? Que no hi ha ordre, i en canvi ell s'hi entenia, i la plaça Imperial Tàrraco li feia una por quan havia d'entrar, que em penso que encara n'hi fa una mica ara, no? Vull dir, això és per una banda, no? Tots tenien trets així, i l'altra és que la gent normalment va buscar una segona oportunitat, no? Principalment la gent que ve de països subdesenvolupats, no? Venen, bueno, de subdesenvolupats. Hi ha gent de... per exemple, de l'Àfrica, no?, que són de països riquíssims, ensorrats a la misèria, i que veritablement allí no tenen manera de... El que a nosaltres ens surt barat, amb ells els hi surt molt car, i llavors ens fan cap aquí. Hi ha gent de Pakistan, de la Xina, de l'Índia, de Bolívia, de l'Europa que anomenàvem de l'Est. Hi ha una noia d'Ucraïna, el que passa que quan va sortir el llibre... quan va esclatar la guerra, el llibre va sortir la setmana següent, vull dir que no va poder agafar-se. Però ella parla del Donbass, perquè jo ja en sabia del Donbass, quan ningú en parlava aquí, perquè ella deia, no, és que el meu país està en guerra, però si no ho diu ningú, no? Uh-huh. Com si no surt a la tele, no hi esteu. I, bueno, jo vaig... he volgut fer com un reconeixement a una gent que crec que està desaprofitada aquí a Tarragona. I per què desaprofitada? Doncs mira, perquè et fa veure perspectives, visions, criteris, que quan que si estàs al teu lloc i no les veus, no? No, jo passava molts dies de ser professora a ser alumna, no? A veure coses que per mi mateixa, perspectives que no les hauria vist. I jo sempre poso l'exemple d'una filla meva que va viure una temporada, uns anys, a Birmingham, i treballava en una multinacional, que quan venia de vacances em deia que els equips, que llavors ja treballaven per equips i projectes, tot això que ara està de moda, i deia que el seu equip, i a tots els equips hi havia gent, doncs, de Sri Lanka, d'Austràlia, d'Aràbia Saudí, ella de Tarragona, gent de tot arreu, no? I tothom, dins de la seva perspectiva, des de la seva òptica o de la seva funció professional, feia la feina que tocava. Però, a més, aportava una visió que deia és de l'ADN d'allò que ha mamat, no?, durant tota la seva vida, no? I que dona unes perspectives que allà allò es posava com un valor positiu, no? Era un valor afegit a les persones, que haguessin viatjat, que haguessin tombat, que... I, en canvi, aquí... és com que no ho apreciem. No? I aquestes 18 persones, Tecla, han acabat vivint a Tarragona? Totes viuen a Tarragona? Ho han estat de pas, m'imagino, com a mínim, no? Clar. Sí, no totes han estat vivint a Tarragona, i la majoria hi segueixen vivint. I segueixen ara. Sí, però també és veritat que hi ha gent que és nòmada, que ja t'ho diuen, jo no hi acabaré aquí a Tarragona, no? Perquè, bueno, doncs perquè tenen altres mires. Alguns sí que hi han fet arrels, però d'altres no. D'altres no. I perquè Tarragona, jo tampoc he volgut fer un llibre així que rincló de oi, Tarragona, que acollidora, i d'allò, perquè, bueno, la gent té perspectives i no tot respon a les expectatives que té, no? Uh-huh. I expliquen decepcions també, no? No amb Tarragona, sí, en general, gent, sinó exemple, amb el primer món, no? Amb els pakistanesos, que diu tothom, o sento dir, no, és que tot ho tenen més barat, tot ho fan... Bueno, doncs aquí surt un pakistanès que va voler obrir una tenda i la va haver de tancar perquè no... I llavors se'n va anar al poble i fa de pagès en un poble, no? Però que, en principi, això que diem tots aquí, mira, arriben els pakistanesos, fan els amos, doncs mira, pues no, pues n'hi ha que no, que passen les mateixes penúries que passem la resta de mortals per tirar endavant un negoci, no? Hi ha qui li surt bé i hi ha qui no. Quines lliçons creus que podem extreure de la lectura de Mil Milles? O lliçons, o conclusions, o reflexions, que, reflexions o idees que ens conviden a reflexionar, sí. No? Bueno, jo crec que són petits comentaris que fan, no? Jo... per exemple, tornant altra vegada a l'Ava Mussa, ves que em va fer gràcia que em diu és que jo recordo que quan ella va venir fa molts anys, no, a aprendre català i castellà,
no li va sorprendre gens que parléssim dues llengües, no? I deia, no, és que aquí parlem dos, ah, bueno, sí, però és que el seu país potser en parla 25 o 30, no? I llavors, a mesura que està aquí, ella va veient la dificultat que tenim en defensar el català i totes aquestes guerres que tenim, que ja no saps al final si són provocades, interessades o no, però bueno, que si més no existeixen. I ella em diu, és que no ho entenc, perquè vosaltres, quan apreneu una llengua, no oblideu una altra? Sou incapaços d'aprendre dues llengües, perquè ella potser en parla cinc. No? Comentaris d'aquests, no? Que dius, mira, ves en quin sentit comú, no? De dir, escolta, aprendre una altra llengua, si aprendre una llengua més és créixer, no? O comentaris com un noi que va vindre perquè que va néixer a Guinea, però que va marxar, bueno, una història d'Argentina, i Argentina va entrar a l'època de la crisi i va fer cap aquí perquè estava molt malalt, i aquí li van salvar la vida, les coses com siguin. O sigui, que no va venir a buscar, o sigui, que va venir a buscar a salvar la vida, però vull dir que va vindre per necessitat pura i dura, no? I aquest noi diu, ostres, és que a vegades sembla que ens demaneu molt els que venim de fora que ens integrem, que participem, que d'allò, però no sou fàcils, eh? Vull dir que potser també us ho hauríeu de mirar, no?, una mica, si ens faciliteu aquesta entrada, no? Bueno, hi ha reflexions en aquest sentit, o això, no?, de sobretot els africans, no?, que diuen, per exemple, parlen moltes llengües, però no les estudien, no?, les parlen, i diuen, per exemple, un noi de Senegal, el Boubacar, no?, que explica que el seu país, ell pot aprendre llatí i grec, però no pot aprendre wolof. No, l'aprenen al carrer, vull dir que també veus contrast. O trencar mites, per exemple, el Zahor, que és d'una ciutat de 14 milions d'habitants de Pakistan, no? Ai, que veus que la majoria són gent que han migrat per les guerres, avui estaven aquí, les famílies han començat allà, que han començat de zero moltes vegades i que sempre t'ho expliquen amb un somriure a la cara. I doncs aquest home és una ciutat de 14 milions d'habitants de Pakistan, que jo vaig pensar, 14 milions d'habitants és dos vegades Catalunya, no? I que una part petita d'aquella ciutat, que és d'un milió, són refugiats afganesos, no? I, bueno, un país que està mig arrossegat com Pakistan, que té només una ciutat, un milió d'afganesos refugiats, quan aquí ens estem plantejant que si venen, jo que sé, en 25 ja se'ns fa una muntanya. Vull dir, has d'anar llegint i, si convé, tornar a rellegir una miqueta. Com, no?, que a són 18 històries, okay, m'imagino que les pots llegir separades, sí, no?, sí, sí, aïllades, sí, sí. Aïllades, i deixar-les pair, per dir-ho d'alguna manera. Sí, i... sí, sí, sí. Escolta, i per acabar, alguna anècdota o algun moment colpidor en l'elaboració del llibre, en aquestes converses, en aquestes entrevistes amb els 18 protagonistes? Alguna cosa que s'estàs... Jo que m'he sorprès encara més, no?, del que ja hi estava, però... jo, hi ha una noia del Marroc que trobo que va ser molt generosa, no?, explicant el per què ella va venir, no? Ella escapava d'aquesta autoritat que per nosaltres és malentesa i que allà encara, doncs, hi ha llocs, no?, que encara està molt consentida i acceptada socialment, de l'autoritat d'un germà que aquí estaria o a la presó o en un psiquiàtric, no?, i d'aquests casaments forçosos i de... Bueno, llavors... Bueno, aquesta història a mi em va... Vaig pensar, que és valentíssima, és una xica que va vindre aquí amb 17 anys amb una documentació falsa, que ara seria una mena, no? O, per exemple, també hi ha un xiquet mena, bueno, que ara es diuen d'una altra manera, no?, aquests que han vingut sense acompanyar, que, bueno, que em sorprèn el que és capaç de viure el dia a dia, sense tenir un projecte de futur, no?, de dir, només que demà no em passi res, no?, però, i que, bueno, i que aquí s'ha espavilat, s'ha tret un grau mitjà, treballa, vull dir que és tota l'antítesis de la fama que sentim explicar, no?, que a veure, que hi ha de tot en aquest món i que crec que s'han d'obrir les mires, no?, s'han de... Perquè ja dic, a mi m'ha canviat la vida, la meva feina m'ha fet, no vol dir que ho comparteixi tot, però si més no sóc capaç d'entendre moltes coses. Doncs aquestes 18 històries, aquests 18 processos migratoris en una Tarragona canviant, que aquest és el subtítol del llibre, és el que podeu trobar aquí a Mil Milles, aquest compendi d'històries d'una dona tarragonina, la Tecla Martorell, amb una llarguíssima, una dilatada experiència en el món de l'educació d'adults i també escriptora. Mil Milles, editat per Cossetània. Tecla Martorell, felicitats per la iniciativa i
i que vagi molt bé. No sé si tindrà continuïtat, per cert. Poden haver-hi més històries. De moment no ho he pensat, de moment no ho he pensat. Estem encara... Païm al mil milles. Gràcies, que vagi molt bé. A vosaltres, vinga, gràcies. Tecla Martorell, l'escriptora tarragonina, avui la convidada al Bon Dia Tarragona.